Hola, soc el Sergi Ferrús i tinc la satisfacció i la responsabilitat d'encapçalar l'equip que el bloc ha decidit presentar per a les eleccions de Pedreguer el pròxim 22 de maig. I dic satisfacció perquè és encoratjador veure que, a pesar del desprestigi que té la política actualment per culpa d'un grapat de rapinyaires i de gent corrupta, a pesar d'això encara trobem a gent que es fa l'ànim, fa un pas endavant i vol treballar pel futur del seu poble amb il·lusió. I necessitarem gent d'aquestes característiques perquè el panorama que ens trobem actualment en l'Ajuntament de Pedreguer des que el bloc no el governa és bastant patètic. Efectivament, des del 2003 al 2007, quan ens van governar socialistes i en ocasions el grup Aixa, en aquest poble es van construir més vivendes en 4 anys que en els 13 anys anteriors. Això que haurà tingut que significar molts ingressos per a les arques públiques i que hauria d'haver significat també que haurem acabat aquesta legislatura en superàvit, va ser tot el contrari, perquè el 2007 l'acabàvem en dèficit. No vam tindre diners, tots els diners que van entrar se'n van anar no sabem on. Però és que durant aquesta legislatura que han governat els populars, per dir-ho d'alguna manera, això de governar, des del 2007 al 2011 hem batut rècords increïbles en este poble nostre que és Pedreguer. Per exemple, hem passat de persones desocupades en l'atur, han passat de 422 a més de 700, a pesar dels plans autonòmics i estatals que estaven fets teòricament per a fomentar l'ocupació. Això d'una banda. D'altra banda, la gent de Pedreguer estem endeutats fins a les celles. Devem més de 4 milions d'euros. Cada ciutadà d'este poble deu actualment 557 euros. El quart poble de la comarca en quant a endeutament, però amb uns serveis que no s'assemblen gens i que són de molta baixa qualitat. I això que també aquests plans autonòmics i estatals havien estat creats teòricament per a rellançar l'economia. O els plans estos van estar molt mal concebuts o han estat molt mal gestionats per part dels populars. I per acabar-ho d'adobar, en este poble a desembre de l'any passat n'hi havia un deute als proveïdors que han fet feina pel poble i que no l'han cobrat d'1.200.000 euros. Però jo crec que hem de ser optimistes perquè la gent del bloc, la gent del Pedreguer en definitiva, s'ha caracteritzat per ser gent ben preparada i per treballar d'una manera molt competent. I això és el que ens dedicarem a fer. Com? Basarem el nostre treball en 3 pilars que entenem fonamentals. En primer lloc, treballarem per l'ocupació, per l'estalvi i per la sostenibilitat, estalviant recursos municipals que s'han estat malbaratant de molt mala manera i també fent els edificis públics que funcionen amb una energia renovable i eficient, amb eficiència energètica, que és el que cal. Rellançarem també l'economia i fomentarem tot el potencial que tenim en el polígon. D'altra banda, el que tenim que fer, en definitiva, és trobar un nou model de poble, un nou model productiu que es base en turisme, en indústria i en l'oci. El segon pilar fonamental és anar cap a un ajuntament de qualitat, com fomentarem i farem l'atenció al ciutadà, la transparència, la participació i la informació. El nostre poble el col·locarem en els primers llocs de transparència internacional. Finalment, en tercer lloc, apostant i garantint la vida del ciutadà, el benestar, els serveis socials, la cultura, l'oci i el turisme, revitalitzant el polígon, perquè pensem que revitalitzar el polígon és revitalitzar l'economia de Pedreguer, no pot estar separat en dos. El polígon i l'ajuntarem mitjançant els ponts que estan previstos. Hem d'apostar també per una zona d'oci generadora de recursos per al poble. Els ciutadans pedreguers han de gaudir, i gaudiran perquè intentarem i aconseguirem, que n'hi hagi vies verdes que unisquen el poble de Pedreguer amb la mar, amb les urbanitzacions, amb les casetes i amb els pobles veïns. I per fer tot això estic convençut que teniu en nosaltres un equip que des del primer moment es posarà a treballar per fer de Pedreguer un poble altra vegada optimista, que isca de la crisi en què l'han ficat, amb transparència i amb una ciutadania plenament informada i participativa. I de fer tot això, al bloc en sabem prou. Un equip que afrontarà el repte amb il·lusió, amb tu, pel futur de Pedreguer, un futur que és ara, de tu depèn. Vota'ns!